Contes Bonics presenta... Les aventures de Rissis i Tapein. 4. No vull competir. Una tarda qualsevol, les nenes estan jugant a la seva habitació amb les seves joguines. Tot d'una, la Tapein s'interessa per una coseta que té la Rissis. Que xulo! Rissis, m'agrada la corona. Me la deixes? No. Per què? Me l'emporto. No, ara li posaré la meva sirena. La Tapein se'n torna una mica trista a jugar amb les seves joguines. Aleshores la Rissis es fixa en una coseta que té la Tapein. Em deixes aquest cordell? No! Ai, quina barra! A sobre no em deixa la corona i em ve demanar el cubell. La tarda de jocs s'han anat a Norris. Les nenes estan tan enfadades que ni es miren a la cara. La Clàudia, que les ha sentit discutir des de fa estona, entra a l'habitació per mirar de posar-hi pau. Nenes, no us enfadeu per això. Cadascuna té dret a no compartir les seves coses. Però jo crec que si ho compartiu tot, us ho passareu millor. Les nenes ho reflexionen una estona i decideixen que avui compartiran les seves joguines. Tapein, et deixo la meva corona. I et deixo el meu cubell, Rissis. Després de fer les paus, les nenes estan més contentes i se'n tornen a jugar plegades. Ajupi, que divertit! La sirena pot anar a la illa. Va bé. Al final sembla que tot ha sortit bé. Posa's amunt. Més tard, la Rissis estava jugant amb la gosseta Linda quan... Nenes, algú s'ha menjat la meva xocolata? Potser tu, Rissis, que tens la boca plena de xocolata. Hem de compartir. I així va ser com la Rissis va aprendre el valor de compartir. Que trapella ets, Rissis! Ep! Mira si trobes per aquí amagadetes la Rissis i la Tapein. Trobaràs la solució després dels crèdits finals. Bona sort!